Colau i el procés de superació d'aquesta xacra d'una de les seves víctimes són l'argument del viatge d'Ulisses, un conte infantil creat per l'escriptora Patricia Chinchilla i amb il·lustracions del pintor José Luis Mesas. Ara han llançat una campanya de mecenatge i es preveu que la primera edició del llibre estigui llesta per al mes de setembre. Aquesta és Ulisses, el protagonista d'aquest viatge de superació creat per Patricia Chinchilla, un camí tan difícil com fascinant que es dibuixa a través de l'acceptació dels trets diferenciadors d'aquest personatge de nom singular. Precisament, el seu nom és motiu de befa i assajament per part dels seus companys i el pintor José Luis Mesas ho ha il·lustrat així. Jo me quedé entusiasmada, jo aluciné, perquè jo pensé que és una gran forma de representar el bullying. El bullying es un pulpo con muchos tentáculos. Te puede llegar a veces por tener un apellido que no sea corriente, o por un nombre como Ulises, o por tener pecas, o por tener un color de piel oscuro. Els colors vius són presents en tot aquest viatge ple d'obstacles, un trànsit pel qual han de passar molts infants i joves en algun moment de la seva vida i que són la llavor d'aquesta història. Se cierran, se aíslan y tú no sabes por qué. Tienen problemas y tú eres incapaz de hacer que tu hijo te cuente el problema que tiene. Y esto es lo que intenta reflejar de un modo infantil y gráfico el cuento de Ulises. Fa només 8 dies que es va llançar la campanya de mecenatge a través de la plataforma Verkami i ja han assolit el 95% de l'objectiu. Per això ja tenen una primera tirada de 100 exemplars que es preveu que s'editi el mes de setembre.